iglesia. Thank you.
En el nom del capità cristià, vinc a demanar-vos la rendició d'aquesta vila. Així tens les nostres condicions. Repuguem les vostres condicions. Mai en rendirem. Tampoc donarem cap possessió nostra. Digueu a què heu vingut i què voleu. El propòsit tenim de parlar clar sense necessitat d'alçar la veu. I vosaltres després ja direu el que voleu en resposta a l'Ultresor. La paraula de coll d'Ultresor i no és el remic de la campana. Digueu-nos què voleu i sense por. Més feu un brevetat que ja és molt bo, que no és d'una malgastar en cosa vana. Informarem tan sols senzillament d'un desig del poble sofert, al llarg del fos camí de patiment. I tractarem en este Parlament de concretar la nostra voluntat. Escoltem la proclamació en veritat, estrany i sorprendent en estes hores, perquè ens es estriga la solemnitat que acompanya la pobra qualitat del vell cristià davant les forces mores. Des de la negra data en què arribàreu i abusant de sorpreses i traïcions, la terra d'este poble dominàreu i els seus homes millors assassinàreu. Estem vivint d'almoces i emocions. Ens tallàreu primer la llibertat i segons, manament del vostre rei, com exemple de greu indignitat, imposant un terrible autoritat, costum estranya i estrangera llei. Quan en esta terra plegàrem, ja fa uns quants segles d'això, fàcilment la dominàrem, sometèrem i tratàrem segons la nostra raó. I mai ningú s'ha queixat i hem viscut tranquil·lament dins d'un ordre ben forjat. I el poble cristià ofrega per un altre transcendent. Jo
però tinc la sensació de que sí, en aquesta ocasió, algú no ho s'ha donat. I si això és un disparat, té molt fàcil solució. Però si és insolució, us dic que aquesta memòria acabarà en velatori i que el mort no seré jo. Així hem vingut a parlar, el seu que no és començat. Quan la vostra autoritat confundia en mort per remei, va agafar la llibertat i tant com el soraller. Serraren nobles afans i no ha passat un moment, al llarg de tantíssims anys, sense dictar escarment. La soberbia vos podia i tenia dominats i si algú desobedia, la força que resistia era mort o desterrat. I vestint-se de cordats i prometent joies velles del braç dels enamorats arrencaren les donzelles. Des del dia malaurat que arribàrem a esta terra, l'únic cert i veritat és la gran calamitat que ens ha tornat a esta terra. És ara un grup escollit que trau la força del dolor, que està llest i decidit i ja se'l ven d'este tip. Guerra contra l'invasor! N'hi ha projectes variats, s'han establit els contactes i els més braus i covejats ara estan encarregats d'ajustar plans i de fer pactes. I somiant nova vida i emponats en la Borea, no n'hi ha una sola partida que no responga en l'Obrea. Cada lent de David és un himne, una cançó. Tots els forts són un clavit dels que brollen l'esperit de llibertat i d'unió. Ja fa molts anys que a Bèrnia reunien, parlaven, somiaven, discutien, els més braus caps de colla, els més valents. Ploraven i plorien, compartien projectes d'esperança i pensament. I apelaven un dia de pinos, de llenes, de verdica, i al calor de les velles històries i enganxes, en la flama gloriosa de l'amor, el tronc un dia i es volaven llances. Els de Benimarrats, sempre esforçats, i els homes del Pinent, atrapegats, deixaven quasi sols i s'enxuntaven. Els de Pinos i Lleus agermanats en un mateix sentir acompassaven. De l'allunyat fanàtics, mariners, en la terra també capdavanters, acudien del braç dels pescadors perquè volien ser com tots els primers per enfrontar-se als moros invasors. Jo no comprenc què ha passat, però tinc la sensació de que així, en esta ocasió, algun loco s'ha tornat. I si és sols un disparat, té molta fàcil solució. Però si és insolució, vos dic que este rebombori acabarà en velatori. Que el mort no seré jo. Ja per rato que tracte d'explicar una nova manera de pensar dels cristians de Benissa. S'han cansat de ser esclaus del moro i treballar per un nou model i despiadat. M'havia sobressat l'exposició de la nostra postura i la raó i ens anima disposta a l'equitat i en el vostre permís l'explicació continuaré si és que deixeu parlar. De l'ample pla, l'ombria i el tosal, semblant de pos una mica un animal, quan tallant reclama companyia, com un camp misteriós i musical, entenent d'evasió i melancolia, s'alçà el crit decidit i general d'un poble que a l'espera es consumia per a retrobar la llibertat i que per a guanyar la llibertat s'esgotava en l'esforç de cada dia. I avui, cansat d'una existència indigna, llancem el vent del món, aquesta consigna. Moriré en allerment si és necessari. Per a donar als fills una pau digna, hem de passar davant del segle d'any. Per aquesta raça vella, noble i forta, cansada i oprimida, no li importa tallar la corda, cal ser desobedida, i si ha de claudicar, millor ser forta en la lluita final desesperada. I així Benissa, en esta passa dia, contra que el teu, que és pare, mort i dia, d'un molt irreverent, alçà les mans i si és enemic del Crist que redimia, hem mort de creu a tots els seus germans. I en quan vosaltres heu vengut de fora, Benissa en dolça llengua, estrany i mora, digueu a esta terra batejant-la,
i es sabeu acceptar, i en bona hora en l'expressió adequada dominada. Per això, el nostre poble està encantat i orgullós del seu nom tan adequat. I si fills de Jesús ens mantenem, menys de goig serem sempre al costat d'aquell que és el germà que desitgem. Venim-se per davant, i en nom de Déu vos demanem clemència. Mireu una vida lluna, fosca i estrangera, a la gloriosa escena d'aquest que és la nostra verdadera bandera. Aquell que és el Senyor m'ajudarà, aquell que és el més sant guia esta mà, perquè sols ell decidirà la sort. Pues que abans de rendir-nos al cristià buscarem en la lluita dignitat mort, en el nom sant d'Alà, l'estimat i el profeta, seu que ens ha guiat. I si es alcança la mort, tindrem la glòria. En ajuda de Déu en el combat, per venir seguirem a la victòria. Thank you.
Thank you.
de la Ciutat Templari. Per favor, un aplaudiment. I ara, per part del bàndol moro, la fila Califes.
Banda les anquies.